la meva diagnòstic va ser eh, relativament fàcil per una qüestió familiar, per antecedents familiars. La meva mare el va patir, eh, durant molts anys eh, va arribar a perdre la vista i llavors va ser una alarma familiar. El optometrista, con aquestes palabras me dijo no tienes que ir al oftalmólogo, tienes que correr tienes un glaucoma en un procés avançat. Doncs amb una revisió rutinària oftalmològica em van dir la doctora vol parlar amb tu i aleshores va ser quan em va dir tu tens un glaucoma i que no sabia què era i, i tampoc havia notat res. Jo no lo sentia perquè com soy també miope no me dava cuenta que estava perdiendo visió parte del campo visual izquierdo. No, és asimptomàtic el glaucoma. I a més a més perds la vista sense donar-te en compte, perquè vas perdent la vista, et vas adaptant amb ella, no te'n dones compte i un bon dia et dones compte que et has perdut. No? Bé, al començament el tractament va ser només coliri per regular el tema de la pressió de l'ull i en veure que al cap de moltes proves i un cert temps no funcionava bé, va ser quan van operar d'aquest tú. Eh, vam començar amb controls eh, anuals, que no necessitava tractament, després es va disparar la pressió, va necessitar gotes, de gotes vam tindre que passar a cirurgia, a cirurgia al làser, i ara estem en gotes. Entonces poquito a poco me avisó la doctora que el efecto era que durante 4 semanas no vería casi nada o borroso, pero que recuperaría la visión, lo perdido perdido está, Va a ser una operación sencilla, amb un postoperatori relativamente fácil y corto y sin dolor ni res, o sea, sigui que es más un problema d'expectació psicològica que no pas un problema de, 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 de qüestions pràctiques i evidents. I jo dia pues, llevo este distintivo de visión, baixa visió, baixa visió, i utilizo un bastó verde i hago visible mi, mi enfermedad. Doncs que segueixi el que li diu el professional. Això de cara a la qüestió fisiològica i de cara a la qüestió emocional doncs que ho accepti i que s'ho prengui amb tranquil·litat perquè això és una carrera de fons i és més llarga que una marató. Jo pues li diria que és que normal que s'assuste mucho, perquè assusta el diagnòstic però que hoy en dia hi ha molts avances en la medicina, hi ha molts hay hi ha molts tractaments i hi ha la possibilitat de detenir-lo. pero también le aconsejo que sea disciplinado, disciplinada. Los colirios son sagrados, las horas de poner el colirio y sobre todo yo asocio glaucoma con disciplina.